parlant en aquest cas amb el cap de cardiologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol, el doctor Antoni Vallès Genís. Molt bon dia, doctor. Hola, bon dia. Com estem? Bé, content d'estar aquí. Ens ve a presentar avui una armilla que ha impulsat a l'Hospital Germans Trias i Pujol, que va destinada als malalts amb insuficiència cardíaca, no? Sí, correcte. Situem una mica els espectadors i ens explica com funciona aquesta armilla. Mira, si et sembla bé, fem una mica de preàmbul, sí, i parlem de la insuficiència cardíaca. D'acord. Per saber a qui va destinat. Molt bé. La insuficiència cardíaca és un estadi final de les malalties del cor que s'està convertint en una epidèmia que cada vegada veiem més freqüent. Només per fer-vos una mica d'idea, de les persones que tenen més de 70 anys, 20 de cada 100 tenen aquesta malaltia. 20 de cada 100. Aleshores, aquests són pacients que tenen limitacions en la seva qualitat de vida, tenen fatiga, tenen ofec, se li inflen les cames, sí, i el que és pitjor, tot sovint han d'anar ingressant a l'hospital. I això, lògicament, és quelcom que hem de mirar d'evitar. Hem d'intentar, els metges, tenim dues missions, no? Per una banda, allargar la vida dels nostres pacients i, per l'altra banda, millorar-los la qualitat de vida. Uh-huh. I aquesta armilla va destinada a això. A veure, hi ha una tecnologia que se'n diu impedància. Sí. I la impedància ens dona informació de la congestió de líquids que té l'organisme. Normalment, la impedància es mesurava o bé punxant o bé posant uns elèctrodes a la pell, uh-huh, als braços i als peus, sí, per saber com funcionava. Doncs bé, aquesta armilla és un pas més endavant. Aquesta armilla està formada pel que anomenaríem tèxtil intel·ligent. I té dues virtuts que nosaltres creiem que són el present i el futur. Per una banda, incorporar en el teixit aquests sensors de bioimpedància. Això són sensors, eh? Això són sensors. Val. Que com pots tocar són perfectament tous, com coixinets, i que l'objectiu és que estiguin, n'hi ha dos en una banda i dos en l'altra, sí. I ara, quan ens la posem, si voleu, el que observarem és que aquests dos sensors, n'hi ha dos a la dreta i dos a l'esquerra, sí, i el que fan és analitzar la quantitat de líquid que hi ha als pulmons, envien la informació d'una banda a l'altra. Uh-huh. Això, lògicament, és molt còmode pel pacient, clar, perquè el pacient ho pot fer ell sol i el pacient s'ho pot col·locar. Aquest, haig de dir que és un primer prototip, però aquest primer prototip d'armilla que s'ajusta amb això, si vols ens ho provem. Provem-ho, va, fem una demostració. Tu o jo? Jo, ja me la posaré jo. Doncs va, jo t'ajudo. Vinga, a veure, jo m'aixeco, poso l'armilla. Aquest és un primer prototip i de moment l'hem utilitzat en pacients hospitalitzats. Sí. Molt bé. Aleshores, això ens interessa que cobreixi... On aniria? Per dintre? Sí. Aquí havia posat jo, havia agafat... Tenim diferents mides. He agafat la L, perquè pensava que era per mi. I potser doncs, tu tens sí, no, unes dimensions una mica més petites. Sí. Però vaja, en qualsevol cas, això va així... Sí. I aleshores això s'ajusta aquí. A veure, com... Ah, espera't, és que tinc l'altre i ara m'estic atabalant. Ara, val, perfecte. Això aniria aquí també. Aniria aquí, i aleshores, per exemple, aquí tenim un velcro. Veieu bé? Sí? Val. Aquí tenim un velcro que t'ajustaria això fins aquí. I ja val. Està. I amb això? Aleshores, amb això sí, ja tenim col·locada els dos sensors sí, que estan mesurant en aquests moments la quantitat d'aigua que té els teus pulmons. Uh-huh. Aquí dintre hi posem un equipament que capta la informació, uh-huh, i via Bluetooth sí, ho envia a una terminal i nosaltres podem llegir aquesta informació. De manera que amb aquesta armilla fusionem dues coses. Un, el tèxtil intel·ligent, que està venint, uh-huh, i que cada cop més tindrem més informació, perquè cada cop més utilitzarem tèxtil que ens donarà informació biològica del nostre organisme, i dos, la informació a distància. Quin és? Seiem. M'ho puc treure ja, això, doctor? Bé, ja t'ho pots treure. Sí? Doncs a veure si puc, que sóc capaç. Diria que no tens cap tipus de congestió. No, però tampoc aquí. Ara això tampoc ho sabríem aquí, no? Ara no ho sabríem, però clar, hauríem d'anar a l'hospital. Ara això envia informació Bluetooth i ara mateix, si volguéssim, hauríem de passar per l'hospital per saber com estàs. Uh-huh. Entenc que la propera passa serà que els pacients puguin tenir això a casa seva. Correcte. Com veus, això ja es veu que és el prototip 1.0, sí, no? Simplement hem fet... Això és una col·laboració amb Philips Internacional, sí, i hem fet la primera passa, que és dissenyar el tèxtil i dissenyar la tecnologia. El següent, la versió 2.0 d'aquesta armilla ja és integrada i el pacient se la podria posar. Mira, jo tal com m'ho imagino, això és que en un futur no massa llunyà, la jaqueta de dormir sigui aquesta armilla. Val.
de manera que el pacient, quan es posa una jaqueta de dormir, potser una mica més apretada, amb les característiques que toqui, tinguem informació del pacient contínuament. Uh-huh. El pacient està tranquil, relaxat, però si nosaltres detectem que aquests pulmons es comencen a omplir de líquid o que aquest cor comença a fatigar-se, ens envia informació directament online a l'hospital i li podem comunicar a aquest pacient, escolti, potser és el moment que passi un moment que li hem de fer una revisió. Abans de que aquest pacient es descompensi, es trobi molt malament i hagi de trucar a l'ambulància per arribar d'urgències en ocasions en situació de vida o mort. Clar. Per tant, creiem que això és un pas endavant. Uh-huh. Perquè aquí ataquem dos fronts amb la mateixa qüestió, que és que no hauran de reingressar a l'hospital, sí. És una comoditat pel pacient, sí. I a banda ens estalviem diners, no? Jo el que de penso, despesa sanitària. Jo el que penso és que si el pacient no ha d'ingressar, això és positiu per l'hospital. A l'hospital hi ha alguna persona que reculli aquesta informació. Per tant, sí. Això també, és a dir, la informació no la podem tenir en un núvol que ningú se la miri. Hi haurà d'haver algú que se la miri. I en aquest sentit, és probable que puguem gestionar diferent els recursos i podem dirigir els recursos allà on facin falta. És a dir, efectivament, podríem optimitzar els recursos sanitaris, que és una cosa que ens fa falta. Uh-huh. Heu provat aquesta armilla amb 20 pacients, si no vaig equivocada? Mira, l'objectiu final és identificar descompensacions. Sí. Però per provar, com a prova de concepte, el que hem fet ha estat agafar pacients, 20 pacients, que han ingressat amb els pulmons plens d'aigua, per una descompensació activa. I el que hem vist és que a mesura que passen els dies, i li posem tractament a aquest pacient i es va buidant aquest pulmó, la informació que ens dona l'armilla és molt coherent i ens està dient la mateixa informació que veu el clínic que està visitant el pacient, ens la dona l'armilla. A mesura que el pulmó es buida, l'armilla ens està dient que això millora. De manera que el que hem fet amb aquest estudi pilot, que és petit i que vull que quedi clar que no és extrapolable encara a la població general, però sí que aquest estudi pilot, que ja hem publicat, sí. Ens està dient que aquesta tecnologia és vàlida i aquesta tecnologia correlaciona bé amb l'estat clínic del pacient. Uh-huh. I per aquí anem. Que heu provat i que heu presentat al Congrés Espanyol de sí. Cardiologia sí. de Santiago de Compostela. Sí. Com van rebre els vostres col·legues? Mira, aquest va ser una de les comunicacions estrella. Uh-huh. I de fet, t'haig de dir que van venir mitjans de comunicació a demanar-nos informació sobre aquesta armilla i hi va haver molt d'interès. Per què? Doncs perquè és una passa endavant, és a dir, és una cosa novedosa i que trenca els dogmes. Com tu deies, potser ja no haurem de visitar tots els pacients, sinó que ho farem a través de telemedicina i incorporem eines que abans només es podien fer a l'hospital en el context tèxtil. És a dir, aquesta doble visió de tèxtil intel·ligent amb telemedicina l'hem de seguir aprofundint. Uh-huh. De manera que t'haig de dir que va quedar de 3.000 comunicacions, va ser una de les 50 millors del Congrés i, com et dic, doncs va rebre molta sorpresa. La gent era tan novedós que doncs, la gent no s'ho esperava, però hem tingut molt bon input. Hi ha altres hospitals que volen col·laborar amb nosaltres. Sabem que hi ha un col·lega nostre de València que va dir que ell s'hi posava immediatament. Això és el que és la medicina i la recerca actual. De manera que nosaltres tenim una idea, la comencem a desenvolupar, treballem amb col·laboradors de diferents hospitals, nacionals sí. i internacionals, perquè això vagi més ràpid i arribi al pacient el més ràpidament possible. Uh-huh. Realment és una eina eficaç, eficient, pel que estàs explicant, però jo no sé si amb la gent més gran hi trobareu reticències. Per allò que dèiem, els agrada el contacte amb el metge. Sí. I no sé si per aquí tindreu algun problema. Sí. A mi també m'agrada el contacte amb el malalt. És a dir, jo sóc metge i jo vull veure el meu malalt. Uh-huh. I jo el vull mirar als ulls. Clar. I el vull tocar. Uh-huh. Per tant, això no ho perdrem. Val. Però jo vull fer aquesta actitud de metge-malalt amb la rutina de la visita habitual. És a dir, que el pacient em vingui a veure, que em digui com se troba, que podem identificar riscos i que podem ajustar tractaments. Jo no vull veure quan està gairebé a punt d'entrar a la UCI reingressos. Cada vegada que un pacient amb insuficiència cardíaca reingressa, d'alguna manera està malmetent aquest cor que li costarà molt de recuperar-se i no arribarà a ser mai el que era abans. Uh-huh. Per tant, si ho estalviem, li estem oferint, jo penso que molt bona qualitat de vida als pacients. Qualitat de vida. Ara bé, jo vinc d'una tradició humanista de la medicina, jo sóc la cinquena generació de metges, i com tu dius, no podem abandonar mai el contacte físic. De manera que jo crec que el que hem de fer és seure al costat del pacient, escoltar-lo,
però al mateix temps poder-li oferir eines noves. Uh-huh. És a dir, la combinació dels dos mons podria ser ideal, no? Clar. Uh-huh. Hem d'apropar, no? Les noves tecnologies que sempre diem a la gent gran o al pacient, doncs en aquest cas serà aquesta armilla. Per exemple. Fer-los entendre això, no? Sí. Que tot és possible. Sí. El pacient, si tu no li dones eines complexes, uh-huh. i en aquest cas seria posar-se una armilla amb un sensor que ja va, vist, és fàcil, que funciona sí. sol, uh-huh. a la gent li agrada. A la gent li costa més si han d'aplicar aspectes tecnològics i sobretot la gent gran. Sí. Però si realment no han de fer massa cosa, jo crec que sí que ho podríem fer. Quina és la següent passa que us falta ara per ja poder incorporar aquesta armilla a la praxis habitual a l'hospital? Doncs bé, com et deia, prototip 1.0 és el que tenim sí. aquí. Anem a agafar el prototip 2.0, confirmem que funciona tan bé com aquest sí. i aleshores la següent passa seria ja agafar-ho amb pacients en el seu domicili i fer l'estudi en els pacients en el seu domicili. Això ja ho podríem començar a fer diferents centres, amb un estudi multicèntric, per agafar més pacients i de forma més ràpida. De manera que, vaja, estem il·lusionats que si tot va bé, doncs, en uns mesos podríem començar a incloure els primers pacients. Uh-huh. Doncs, doctor Antoni Vallès Genís, cap de la unitat de cardiologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol, gràcies per haver-nos acompanyat avui al Pensió Completa per mostrar-nos aquesta armilla. Un plaer, i ja sabeu que sempre que voleu, aquí ens teniu. Gràcies.